Benvinguts al videotutorial Com crear-se un compte a Facebook. Actualment Facebook és un lloc de xarxes socials molt de moda que tothom que té correu electrònic pot accedir. Primer de tot anirem a Inici. Obrirem el nostre navegador Mozilla Firefox. Una vegada hem obert el navegador, el que farem és posar www.facebook.com i accedim. Una vegada hem entrat a la web, comencem a omplir les dades següents, en l'apartat Registra-te. Una vegada anem al registre, el que hem de posar és el nostre nom. Després, els nostres cognoms. El nostre correu electrònic, molt necessari per cada vegada que hem d'entrar a Facebook. Posarem la nostra contrasenya i seguidament el nostre sexe. En aquest cas, mujer. La data de naixement, dia 28 d'octubre de 1989. I a continuació el que farem és donar-la a registre. Ara el que ens demanarà a continuació és el codi de seguretat. El que hem de posar és omplir el que veiem. En aquest cas, el que veiem és Rear Copies. I a continuació donem a Registra-te. Ara surt una finestra on ens demanarà la confirmació del nostre correu electrònic. Llavors el que hem de fer és accedir a yahoo.es. Una vegada hem accedit al nostre correu, el que farem és mirar el missatge que ens ha enviat Facebook i anirem a l'enllaç. Ara començarem amb el registre. La primera part és trobar amics que es troben a Facebook. Llavors ens saltarem aquest pas. El segon pas que ens demana és l'institut, l'universitat i la companyia en què estem treballant, és a dir, l'historial educatiu i laboral. El que farem nosaltres és ara saltar aquest pas. El que ens permet és unir-nos a una comunitat. En aquest cas anirem a altres països i buscarem Spain. Seguidament unirem a unir-se. I ara ja directament el que veurem és la interfície de Facebook.